I última part del programa, la nostra tertúlia, avui amb l'Elisabet Vallbona, en Jaume Perramon, en Jordi Bou i en Lluís de Planell. Bona nit i benvinguts tots quatre. Bona nit. Al principi del programa dèiem que molta gent potser ja està de Setmana Santa, de vacances. Nosaltres no, dèiem que hi ha molta activitat i moltes informacions sobre la taula, i en el cas d'aquesta tertúlia, per descomptat, i ho farem ara en aquesta propera mitja hora. Si us sembla, comencem per el Barça, per aquesta victòria al camp de l'Elx per 0-4 amb dos gols de Lewandowski, que també portava uns dies que la gent trobava a faltar gols seus. Com vau veure el partit, Elisabet? Jaume? Comença, Jaume. Bueno, molt bé, molt bé. Jo diria que va ser un vespre rodó, va sortir tot bé. Generalment, després de les parades per la selecció, sempre tenim problemes, i aquesta vegada tot va anar molt bé. Vam fer 4 gols, van fer els 3 punts, va fer 2 gols al Lewandowski, que feia 5 partits que no marcava, va fer un gol a Ansu Fati, que li feia molta falta, va fer un gol a Ferran Torres, també li feia molta falta, vull dir, el que no hi va haver cap lesionat, ho tenim tot a punt per dimecres, que suposo que dimecres serà el gran dia, però dissabte va funcionar tot molt bé. Menys el partit, va ser un partidet, no va ser un partidat, va ser un partidet, però els resultats va ser el que va ser, tot perfecte. Elisabet. Sí, és que ara t'escoltava, Jaume, i pensava, mare meva, tinc una imatge ben diferent del partit. No, ara t'he entès. Sí, el partit va ser una castanya. Sí, com que deies tot rodó, dic, ostres, el partit. No, sí, jo, la primera part per mi va ser molt dolenta. La segona sí que, també tenint el gol a favor ja, doncs després van anar venint els altres, però clar, jugàvem contra el Cué, un rival que ens va exigir molt poc, i per tant tampoc... El partit si haguessin quedat 0-0, que ha estat molt dolent, molt dolent. Sí, però clar, el fer 4 gols i mirem tot l'altre, jugàvem... Sí, amb l'Eric García, que estava jugant de pivot. Sí. Jugàvem amb... Bueno, ens faltava molta gent. De totes maneres, doncs jo penso per això va sortir tot rodó. Sí, no, i en Xavi, jo penso que és un partit per anar a fer proves, no? I és el que feia temps que en Jordi Cruyff li comentava, que l'Eric García de pivot, doncs ho va provar, i bueno, penso que ho va fer bastant correcte, i sí, va funcionar. Després va debutar l'Aleix d'aquí Ripoll, vull dir que no, sí, va sortir tot rodó, però a nivell de joc, no sé, t'esperes contra l'Elx els haguessin pogut marcar molts més gols si el Barça hagués jugat bé, per tant jo considero que el Barça no va jugar bé. Però bé, en tot cas, 3 punts més, un altre partit, i és això que dius, que tornant d'aturada de seleccions sempre costa, i en aquest sentit sí que podem estar contents. Com valoreu vosaltres, pericos, aquesta victòria al camp del Cué? Home, van reivindicar tots els que tocaven. Els que els hi convenia. Doncs això, l'estat d'ànim de tots, doncs crec que està bé. L'entrenador va poder fer proves, això dona una mica entendre el nivell del contrari quin era, que quasi bé com aquell que diu, fas proves en un partit de Lliga, evidentment els punts d'avantatge i el rival ho permetien, i a partir d'aquí ja pot tenir aquests suplents o aquests jugadors que estaven menys minuts contents i aguantats per uns quants partits més a la banqueta. Vull dir, això al final l'entrenador li va sortir, com diu en Jaume, amb tot va sortir bé, però amb l'entrenador també li va sortir molt bé. Lluís. Jugàvem contra l'últim, però és que com vam jugar contra el penúltim vam tenir un mal record, El camp d'Almeria, vam perdre el camp d'Almeria. També diré que l'Elx, tinc un cosí que viu a Elx i ells tenen l'abonament al camp, i just parlava amb ell i dic, ostres, he vist jugar a l'Elx i crec que he vist equips de la Lliga pitjors que l'Elx. No em va desagradar. De fet, ens van trencar l'esquena moltes vegades i van arribar de seguida. Hòstia, però... I van tenir... Aviam, jo he vist un altre partit que el rival ha sigut pitjor. Em sembla que li han guanyat un partit en tota sí, la Lliga. Sí, porten molts pocs punts, però tampoc no vaig tenir la sensació... Bueno, quan tenen la pilota no fan tan malament, però sí, evidentment, això era un rival que exigia poc i, per tant, va anar com va anar. Dos partits han guanyat a Reus amb tot el que portem, vull dir que era això, un partit per fer proves, i el que em sap greu d'aquestes coses és aquest desnivell que hi ha a la Lliga, i l'Elx ho està demostrant d'aquí... Bé, ara ja, però d'aquí 2 dies l'Elx ja tindrà claríssim que baixa, o sigui que matemàticament ja serà baix. Home, ja ho té claríssim ara. No, per això ja dic ara també, però no ho poden dir, perquè
si matemàticament tens un mínim d'opció, doncs no ho dius, vaja. Però el dia que matemàticament siguin a baix, aquests partits contra l'Elx, vés a saber, veiem com sortiran. Perquè, esclar, un desesperat perquè necessita punts, per l'objectiu que sigui, pel campionat, per Europa, per no baixar, pel que sigui, i l'altre, amb la tranquil·litat de saber que ja no hi té res a fer i que juga per això, per passar l'estona, i perquè s'ha d'atendre el compromís. I això és el que em sap greu. Dèiem que això, dos gols de Lewandowski, qui també va fer gols, en el seu cas tres, va ser Benzema en la golejada del Madrid al Valladolid per 6-0. Per tant, els dos golejadors que arriben en forma, el que deia en Jaume, segurament que el partit important d'aquesta setmana és el de dimecres, que és aquesta tornada de la Copa a les 9 del vespre. Jo crec que ho tenim ben enfocat, perquè aquest any tres cops que hem jugat amb ells, tres cops que hem guanyat. Vull dir que tenim avantatge, els hi portem un gol d'avantatge, juguem a casa, jo crec que els hi tenim una mica la moral guanyada. Amb en Xavi li tenen molta mania, inclús la premsa de Madrid. Em sembla que els hi passa una mica com amb en Guardiola, que els hi tenia la moral guanyada, i en Xavi em sembla que els hi té la moral guanyada. Però serà un partit difícil, jo crec que és el partit més difícil que ens queda de l'any, perquè després, si guanyem i fem la final, haurem de jugar, no vull despreciar ni el Bilbao ni l'Osasuna, però crec que és més difícil un partit contra el Madrid. Però jo tinc tota l'esperança que no ens sortirem bé. Elisabet. Sí, jo m'agafo aquest gol que tenim de marge, que potser és el que farà que no patim tant. Jo crec que serà un partit complicat, igualat com ja va ser el de l'anada, però també sóc optimista. És això, els hem guanyat els tres clàssics que hem jugat. Tenim una gran defensa. Sí, sí, sí. Ara, passa que també la nostra virtut és la defensa. Tenim defensa, però hi ha molts moments que sí que vedem, tenim despistades, que és quan ens marquen gol, i això s'ha de vigilar, perquè amb el Madrid un Benzema no et perdona. Potser et perdona un altre davanter d'algun equip de sota, però un Benzema, precisament, hem d'estar al cas amb aquestes coses, o un Vinícius, fins i tot. No sé, però jo sóc optimista i també m'agafo molt el gol aquest que tenim de marge. El vau veure al Madrid ahir, com preveieu aquest partit de tornada de la Copa de Lliga? No, no, vaig veure, però diu que en 10 minuts en van fer ja 3 i en portaven 4 en 15, vull dir que, bueno, jo penso en aquest moment el Barça està una mica més bé que el Madrid, el Barça és més favorit. Però quan és un partit d'aquests que el Madrid, segurament que amb la primera final que vau jugar de la Recopa, em sembla ser, que vau guanyar, el Madrid venia molt, encara la Lliga encara estava lluitant per ella, venia d'haver guanyat el que havia guanyat la temporada passada, anava com molt sobradet, ara això se li ha acabat, per tant sortirà, com es diu vulgarment el món futbolístic, amb el gabinet entre les dents, i suposo que serà un partit que... I llavors el partit el conforma un factor, i si hi ha un factor que se li posa davant del Madrid, evidentment us costarà més de guanyar, i si se li posa a favor del Barça, el Madrid se n'anirà baix, segurament. Lluís. Jo penso que el Madrid té un argument, si les coses no li van bé, pensem en els Champions. I ja està, la Copa del Rei és la tercera competició. Vull dir, aquest argument pot ser en positiu o en negatiu. Vull dir, si et va bé, doncs ostres tu, i si no et va bé, doncs tu, la Copa del Rei. El que volem guanyar és la Champions. I aquesta mentalitat, ja dic, ja es pot decantar per un cantó o per l'altre, però els del Madrid segur que la tenen. Ara que dèiem, hi ha imatges del Girona espanyol fa un moment, si us sembla, parlem d'aquesta altra, i després acabarem també parlant, si voleu, del cas Negreira, d'aquesta setmana que hi ha tornat a haver doncs rumors sobre la tornada de Messi o no, però l'altre partit destacat d'aquest cap de setmana era aquest derbi català entre el Girona i l'Espanyol, que va acabar amb victòria local, també hi va haver incidents a la grada, i ha comportat doncs la destitució del tècnic Perico, i s'ha anunciat que Luis García serà el substitut. Una mica com ho heu viscut tot plegat? Jo em pensava que avui començaríem per aquí, la tertúlia, però no, veig que l'Elx és molt més important que l'Espanyol.
És que començar parlant d'incidents... Mira, jo només crec que si ho hagués dit, llavors haguessis dit, veus, ho fas només en dies que hi ha incidents. Vull dir que igualment hagués pres la decisió que hagués pres, segur que no t'hagués agradat. Els incidents, jo tinc claríssim, el que passa que no ho pots fer, però aquesta colla de bandarres que es dediquen a anar als camps de futbol a provocar, doncs, i van amb la samaneta blanca i blava, en aquest cas, jo els fotria tots al carrer i no els deixaria entrar en cap camp de futbol. Això no ho fan, no sé si ho poden o no ho poden fer, però vull dir, no, en cap cas puc justificar una actitud com la d'aquests energúmens, que és que no tenen qualificatiu. Vull dir, no. A mi em preocupa molt més el joc que no van fer que no pas això altre, però no, en absolut defensaré personatges com aquests. Jordi. Vols parlar del partit? Del que vulguis, perquè avui en Jordi ja ens ha avançat que ve tocat, no, com a perico bueno, ve sí, tocat. Sí, vinc tocadot. Ens ho ha explicat abans, ja. Perquè estic cansat ja de donar aquesta imatge que donem per quatre... que jo penso que no estimen l'Espanyol. Vull dir, m'agradaria poder-los parlar d'una a una, a veure si realment són de l'Espanyol i estimen l'Espanyol, perquè d'aquesta manera van molt equivocats. No és la manera d'apoyar l'Espanyol, ni de fer-lo créixer, ni de donar una imatge d'un esport que al final és un esport que les famílies, la gent, les persones van a passar-s'ho bé i que si no hi posen mà amb això al final acabarà que només es podrà anar també tal com van els jugadors amb el ganivet entre les dents i haurem d'anar els aficionats també perquè sap greu que tot acabi d'aquesta manera. Jo penso que hi han de posar mà ja i jo estic molt cansat d'aquesta imatge, vull dir que no... O sigui, la imatge del partit i de l'equip és dolenta, evidentment el canvi es havia de fer perquè tot i que tenia moltes expectatives amb aquest entrenador que podia ser un bon projecte, no ha funcionat per lo que sigui, perquè ell no ha sabut connectar amb els jugadors, els jugadors no han connectat amb ell, el club no li ha donat els jugadors que ell li va dir que donaria, no ho sé per què, vull dir, això és futbol, hauríem d'analitzar i ser dintre per saber què ha passat, però i el joc és un joc que no competeix, no competeixes i saps que encara que comencis marcant el camp del Madrid saps que acabaràs perdent i ahir quan comences perdent i empates saps que molt difícil se t'ho posarà. Llavors entrarem, analitzarem el penaltet, bueno, però ja no té cap excusa això, vull dir, quan tu vas sobrat. No va sobrat, perquè en futbol mai es va sobrat, però quan tu vas bé i futbolísticament dons, no trobes a faltar mai aquell error de l'àrbit o aquella cosa, aquella empenta, no, perquè tu guanyes 3-0, 4-0, 4-2 i no et falta. Quan vas tan justet, evidentment, trobes a faltar. Per tant, no hi ha excusa amb el joc. I llavors el joc ja és una conseqüència una mica de les gestions que portem fa anys amb un president, evidentment, que ens va salvar quasi bé de la desaparició, això ho tinc clar, i aquí sempre li hem estat agraït, però no es pot portar un club des de 12.000 quilòmetres de distància, no es pot portar un club al dia a dia, perquè hi ha coses que s'han d'agafar al mateix partit, o al mateix moment, o l'any demà, i es veu que a més tot ha de passar per ell. Per tant, això, la gestió del club que continuem tenint, que no sabem com la gestionarem, i la gestió d'aquests personatges va lligada amb aquesta gestió de club, que si el president podés donés vergonya, com veus aquests espectacles que fan aquesta gent en aquests camps de futbol, poder hi posaria mà o no. Però evidentment, si no hi posen mà i no fan d'una vegada per totes que el futbol és passió, però ha de ser respecte i ha de ser esportiu, i un moment donat pots tenir unes paraules més gruixudes o no contra un determinat, però el que no pot ser és anar a buscar violència a cada partit i que el futbol sigui l'element clau per ficar-se entremig i tenir tota aquella violència que ells necessiten per desfogar-se, fer-la amb un camp de futbol. S'ha d'acabar, perquè si no s'acaba, l'espectacle del futbol, que ja té molts problemes, acabarà amb... sota mínims i que
i que per anar a futbol s'haurà d'anar sense les samarretes de l'equip contrari, sense les samarretes teves, i esclar, i això el futbol no s'ho pot permetre, penso jo. Jordi, els feu fora vosaltres de Cornellà o aquesta gent us faran fora a vosaltres, a la gent normal, a els socis normals? Perquè fora, aquest, quan ho pots fer això? Tu, el Barça, si no els hagués fet fora els bojos nois del camp, no sé com hagués acabat, eh? Sí, però... I això no pot ser, home, no hi poden haver-hi aquesta gent allà dintre. No hi poden haver-hi aquesta gent allà dintre. Una autèntica minoria, aquests sí que són una minoria. Bueno, doncs es tenen de fer fora, eh? Ja. Es tenen de fer fora, eh? Això és el que hem dit sempre. Però, a més, no pel que va passar. A més, el partit a les 2 de la tarda, ja en tenim prou experiència, el camp està ple de canalla. Hi havia moltes famílies. I llavors, famílies. Això no es pot fer mai, però és que a les 2 de la tarda encara molt menys. Perquè quin espectacle donen als nanos de 6, 7 i 10 anys que van a un camp de futbol per primera vegada i que hi van il·lusionats, i llavors es troben 4 ximples que provoquen aldarulls per un no-res. Perquè, a més, si hagués passat alguna cosa, que tampoc justificaria res, però mira, però és que no va passar res, no hi va haver res. Vull dir, simplement és això que diu en Jordi, gent que va, ganes de buscar... Va a treure les seves frustracions a un camp de futbol quan podrien anar, doncs, no ho sé, a un altre lloc, a una discoteca, que ja, també n'hi ha d'aquests que es dediquen a destrossar el que troben. I llavors, vull dir que ara jo no ho veig tan fàcil, perquè jo tinc grups de WhatsApp de pericos i tothom hi està en contra, però ja no hi ha ningú que tingui la vareta màgica per dir, aquests què? Aquests, o sigui, n'hi han fet fora molts d'aquesta colla, perquè ara han d'entrar amb el dit. O sigui, no solament és el carnet, sinó els de la curva han d'entrar en empremta. I llavors, vull dir, esclar, ja els tenen més o menys controlats, però esclar, a Girona això ja no ho sé. Elisabet, sí, tu hi eres, no? Sense haver-hi president és molt difícil. Sí que teniu president, però és el que ho dius tu, a 12.000 quilòmetres i és molt complicat això, eh? Una altra cosa... Perquè en la porta, quan va fer fora els bojos, va haver d'anar molt temps amb vigilància a ell, va haver de canviar de pis, eh? Se'n va a viure a Sant Cugat perquè no el deixaven tranquil, eh? Vull dir, això també és complicat, eh? És complicat amb aquest tipus de gent. I sembla que no ho sé, perquè tot això s'ha de confirmar, però sembla que a part de l'entrenador, tard o d'hora saltarà el secretari tècnic i ara també parlen del que fa de president, en Mau. Que tampoc seguirà perquè suposo que des de la Xina ha vist que la cosa no funcionava. I una de les coses que entenc que ha vist que no anaven bé, a part de les esportives, és la social. Un club que en aquests moments, doncs, el dia del Celta, érem gairebé 30.000 persones al camp, amb un partit contra el Celta. I llavors, precisament, doncs, és dels horaris que nosaltres ens queixem i que entenem que no s'haurien de repetir tant com ens passen a nosaltres, però com que és l'hora que el prime time d'una bona part de la Xina, doncs llavors allà els interessa el futbol de l'Espanyol i ens toca el partit de les 2 moltes jornades. Elisabet, deia que tu havies estat al camp, eh? Sí, per una banda, relacionat amb això dels incidents i tot plegat, una de les coses que ara comentaves tu, Lluís, a mi em sobta que, ostres, l'Espanyol està en un moment complicat a nivell de futbolístic, no? I penso que aficionats així no ajuden gens. Al final del partit, abans ho comentàvem fora càmeres, vaig quedar al·lucinada que els jugadors, en Darder, va dir als seus companys, ostres, anem a saludar l'afició que ens ha acompanyat, i l'afició els va començar a increpar. Clar, els jugadors de l'Espanyol van marxar rapidíssim. I pensava, ostres, se t'acosten els jugadors per venir-te a aplaudir i l'únic que, bueno, et surt l'argument que portes dins i segueixes com tot el partit, insultant, cridant, vull dir que tampoc no ajuda els jugadors. No sé, va ser, i això que deies, no, també és una hora que hi ha molta canalla i jo per sort estava a l'altre cantó, no?, d'on hi havia els aficionats de l'Espanyol, però clar, tenia nanos també petits al voltant i si des de la distància ja al·lucinaven, m'imagino que els
tant de l'Espanyol com del Girona, que estaven allà al costat, devien al·lucinar. Clar, jo des de la meva posició veia volant polles, veia... i pensava, no sé pas què està passant. Tot va ser arran de l'empat, que dius, ostres, val, tu pots estar content perquè el teu equip ha empatat. Però per què comença... no sé, no, és que no vaig entendre gaire, és això, no? Ganes de buscar brega i de treure les frustracions, no sé, però vull dir, jo crec que ajuda zero els jugadors i el club en general. I d'altra banda, a nivell futbolístic, doncs, bueno, vaig veure un partit que el Girona sí que em va agradar, l'Espanyol he vist tres partits comptats aquesta temporada, però és que no va jugar res, els hi costava molt tenir la pilota, sí que van arribar un parell o tres de vegades que dius, ostres, potser sí que hagués pogut ser gol, però no em va agradar perquè no jugaven, vaig tenir la sensació que no jugaven a res, i el Girona sí que, déu-n'hi-do com la tocava, i he de dir que un empat m'hagués semblat un resultat injust per lo malament que va jugar l'Espanyol, des del meu punt de vista, i lo prou bé que ho va fer el Girona. Per tant, la victòria per part del Girona crec que és més que justa, però clar, després va quedar tot una mica atacat, no, pel que va passar, i que espero que no es repeteixi, i almenys fins al que passa al final de temporada. És una mica desgovern ara. Ara el club està en aquesta situació que... em sembla que en Xen deu fer 7 anys que és aquí, em sembla que en Luis García serà l'entrenador número 11, 5 directors generals, no sé quants secretaris tècnics o directors esportius. Clar, això no consolida aquesta inestabilitat, no pot consolidar mai un projecte ni res. Ara mateix dius que vindrà en Lluís García. Això de Lluís García ja és... Bueno, jo sembla que quan ho parlen els periodistes és que hi ha més falta que surti l'Espanyol i ho planti amb el tuit i ho digui que oficialment és així i el presentin demà, suposo, no ho sé. Però dius què farà... Que és a Barcelona des d'ahir. Què farà en Lluís García? No ho sé, perquè és clar, com que no sé com treballa, tothom en parla molt bé, però no sé com treballa, li pot sortir... El que necessita l'Espanyol ara és fer punts com sigui. O sigui, ara jo entenc que començar un projecte amb en Lluís García és difícil. Feia falta una sacsejada a la plantilla per mirar de moure alguna cosa i canviar, perquè ara ja l'equip era això, l'entrenador i el discurs era sempre el mateix. Ho farem, i esclar, cada vegada és menys. Moralment l'equip està tocat, està bloquejat, no són tan dolents com aparenten ara, no sabem a què juguem en aquest moment, perquè el canvi havia de ser. En Lluís García, esperem que tingui sort. Ara ja, com aquell que diu, el que sigui creient, ja vaig dir un dia, que resi, i el que no sigui creient, que se'n vagi a Montserrat a peu, i ja està. Perquè... Clar, és que si avui guanya el València, que no estem al cas del partit, entraríeu en per un tant, descens. Només és això. Què fa falta? Punts, com siguin, i sortir d'aquí. I d'una vegada, si en Xen, que sembla ser que des de la Xina li han retallat el poder invertir més perquè els controlen més, doncs que busqui alguna altra solució, però deixar morir el club d'aquesta manera, deixar-lo emmerdar amb aquest tipus d'ambient que ara ja quan et veuen, o sigui, ara ja sembla que som anti tot el que representa Catalunya, doncs hòstia, penso que no tenim una identitat, saber què volem fer, què podem fer i on podem arribar. No on volem arribar. Ell va dir que en 3 anys aniríem a la Champions, en 7 anys ens ha fotut a segona, aquest any tenim números, si no reaccionem ràpid, de tornar-hi a anar, i s'ha de fer un plantejament ràpid com a club i en què vols fer. Perquè, com diu en Lluís, 30.000 aficionats per anar a futbol hi són, però has de saber què vols jugar i què vols fer quan siguis gran, i de moment no ho sabem. Lluís. Jo, el projecte tècnic m'agradava. Aquest entrenador va fer una campanya extraordinària amb el Granada, i quan un entrenador fa una campanya molt bona amb un equip modest econòmicament com és el Granada, i a més jugant a futbol, i fins al punt que va arribar a classificar el Granada per competicions europees, que no sé si ho havia fet mai a la seva història, doncs és un projecte que a mi em va il·lusionar. Fins a Nadal ell es queixava, i jo em penso que amb raó, que li faltava part de la plantilla que havia demanat i que el secretari tècnic no li havia aconseguit. A més, el secretari tècnic es va equivocar, hi ha un nom molt clar, que és el de l'Expósito, un jugador que costa 5 o 6 milions d'euros, una quantitat que per nosaltres és importantíssima i que per tant hem d'assegurar el 99% de que funcioni, doncs aquest nano no va. No tenim laterals.
ens faltava un central. I després, parcialment, amb el mercat de Nadal, arriba el Denis Suárez. Amb César Montes, sobretot, reforça una mica l'equip. Sembla que la plantilla ja té una mica més de cara i ulls, no per aspirar a Europa, però almenys per tenir una temporada tranquil·la, sí. Doncs ni això hem aconseguit. I llavors anem a Madrid i perdem com gairebé toca, i això et pot passar, anem a Valladolid i fem el ridícul i això ja no ha de passar, ens ve el Celta i també en juguem fatal, i l'última rematada ja que omple el vas és a Girona, que rematem un cop, mira que som efectius, vosaltres ho diríeu això, 100% d'efectivitat, perquè vam rematar una vegada a porteria i vam fer un gol, però esclar, no pot ser, eh? I llavors amb aquestes situacions, doncs, hem de canviar l'entrenador. No hi ha ningú que ens asseguri res, doncs això, comprem un número de loteria i aviam si ens toca. A veure si d'això repartiràs aquí, suposo que, si, en cas que toqués. De baixar segona? No, ah. No, dic, comprem un número de loteria, dic, en cas que toqués el repartiries aquí. Si voleu baixar segona podeu acompanyar-nos, No, jo deia... Podeu acompanyar-nos, ho tens clar ja. Jo l'únic número de loteria que compro es diu Lluís García, ara. No tinc el costum. No, pensava que ho deies loteria, literal, que volies comprar loteria, i anava a dir, home, doncs llavors... Però si insisteixes, ho farem. Sí. Ja repartirem aquí entre tots. Si no toca, llavors repartirem. Sí, exacte. He dit que tindríem temps per parlar del Barça, no n'hem tingut, però bé, en tot cas, com que són temes que aniran sortint, els podrem anar tractant. Ja hi ha per temps. Sí, exacte. Sí, no, avui han tingut molt temps els de l'Espanyol. Sí, hem de fotre fora l'entrenador, perquè passa això. Per això us he dit que si començàvem per aquí es queixaria igualment i diria, veus, només en parlem primer quan passen coses, però bé, és en Lluís, què li hem de dir? Que puguem parlar un dia de l'Espanyol. I jo i l'Elisabet hem set molt correctes, eh? Avui em sap greu que no hagi hagut en Joan, perquè en Joan volgués dir quatre coses. Jo he de dir que venia amb ganes d'atacar, però t'he vist tan afectat que m'has fet pena i tot, Jordi. Estava a punt d'estripar el carnet ja, eh, Jordi, quan ha arribat. Sí, tocat. Els pericols estem acostumats a tot, home. No, però en Jordi m'ha fet penet avui. Cansa. El públic de Girona que digui segona, això també, déu-n'hi-do, eh? Jo ho vaig cantar, però com a culer. Ja. Molt bé, veurem com van les coses en els propers dies. Elisabet, Jaume, Jordi, Lluís, gràcies per ser-hi, els de casa també, gràcies per ser-hi. Bona Setmana Santa i nosaltres tornarem d'aquí 15 dies perquè dilluns que ve és festa, que vagi molt bé.